multa porque això... que queremos continuar juntos. Yo no quiero irme de España, pero tampoco quiero quedarme a costa de desfigurar mi personalidad. Y es lo que está sucediendo en los últimos tiempos. Suposo que li devia estar per algú que parla castellà, perquè la millor manera de desfigurar-se allà en Sitges és parlar castellà, això per començar. O Anton Costas, que potser... Anton Costas l'entén perfectament. Entén en català, però millor... No, no, suposem... Anton Costas ha intervingut en català, majoritàriament. Clar, aleshores, jo la gent que diu no vull desfigurar-me ja comença a desfigurar-se la primera cullera d'una mosca...